Al programa d'avui, els mecanismes de gestió de les conques hidrogràfiques. A les històries d'aigua, explicarem el que suposa declarar l'Ebre reserva de la biosfera. Del Consorci, coneixerem els plans de millora que actualment es troben en execució o en projecte. En el sistema CAT, la gestió de les emergències també forma part del procés. Definició d'aigua. L'any 1999 es va plantejar la reforma de la llei d'aigües que hi havia vigent, un preliminar per a confeccionar un pla hidrològic nacional, el marc on s'estableix una ordenació dels usos de l'aigua en l'àmbit de la conca que es va materialitzar l'any 2001, llei 10 de 5 de juliol de 2001, la promulgació de la Directiva Marc de l'Aigua, DMA, en l'àmbit europeu, dictada el 23 d'octubre de l'any 2000 sobre les normes de qualitat de l'aigua, establia mesures per a garantir una qualitat mínima des de l'any 2012. La directiva europea implicava la revisió del Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre, adequat al Pla Hidrològic Nacional, que es plantejava com a objectius aconseguir la millor satisfacció de les demandes d'aigua, planificar, equilibrar i harmonitzar el desenvolupament regional i sectorial. El pla era favorable als transvasaments, en el cas de l'Ebre, tant cap a Barcelona com a València. Per bé que es preveia realitzar una revisió completa del pla cada 8 anys, no es va presentar fins al 28 de febrer de 2014 i incloïa una nova modalitat de moure cabals, substituint la terminologia de transvasament per la de bancs d'aigua. En el cas de l'Ebre, no es garantia el cabal ecològic mínim. Històries de l'aigua. Les reserves de la biosfera són llocs en els quals, en concertació amb les poblacions locals, s'apliquen pràctiques innovadores per conciliar l'activitat humana i la conservació del medi ambient. Plantejat per la UNESCO a principis dels anys 70, busca afavorir la investigació interdisciplinària i té com a principals objectius reduir la pèrdua de la biodiversitat i tractar els aspectes ecològics, socials i econòmics. El riu Ebre i les terres que l'envolten en el tram final del seu curs ha esdevingut l'eix que vertebra tot el territori, l'activitat actual i les claus de desenvolupament del futur. La societat d'aquest territori ha acordat voluntàriament adherir-se a la declaració de reserva de la biosfera per al conjunt de les terres de l'Ebre i adoptar la marca com a senyal d'identitat, alhora que és sinònim de potenciar el riu com a eix vertebrador del territori com a recurs ambiental. El Consorci d'Aigües de Tarragona. Un dels reptes per garantir el futur del CAT és el Pla Renove de manteniment de la xarxa de distribució que es desplega entre 2013 i fins 2017 amb l'objectiu de combatre el desgast de les canonades instal·lades a les galeries, un fenomen anomenat carbonatació. L'acció més important és la construcció d'un traçat alternatiu a la canonada principal que discorre pel túnel del Coll de Balaguer, d'1 quilòmetre de llargada, que es va construir l'any 2015. L'any 2016 es treballa en l'execució del projecte per posar en marxa una planta d'ozó per substituir el clor en la potabilització de l'aigua durant el procés de distribució. Finalment, cal remarcar que el CAT pot servir de model singular per inspirar altres empreses o concessions partint d'evitar la detracció directa d'aigua del riu. A més d'això, el lideratge en inversions per mantenir la quantitat i qualitat del servei, així com la gestió eficient. El procés. Es consideren situacions d'emergència, les contingències o situacions de risc sobrevingut que pot patir el Consorci, sigui per causes naturals, tecnològiques o humanes, i que afecten a les garanties del subministrament o de la qualitat de l'aigua. El Consorci té elaborat un pla operatiu per analitzar, avaluar i prendre les decisions que donin resposta i resolguin les situacions d'emergència.
En paral·lel, hi ha uns processos de comunicació de l'emergència i la seva evolució a les autoritats, consorciats i ciutadans, així com la divulgació de recomanacions d'un ús racional de l'aigua d'acord amb els nivells de prealerta, alerta o activació del pla. Els tipus de riscos identificats que poden afectar el CAT són contaminació del riu, danys a la captació, danys a l'etap, danys a la xarxa de distribució, falta de subministraments bàsics.